moments de tracte amb els pares, pares que tenen problemes relacionats amb els fills i tu te'n fas responsable una mica i tenen a preguntar i no sé què respondre. Sobretot ens passa quan ve a campaments, els cops que el que passa que aquí la intenció és que el nen vingui durant els caus i tot això finalitza amb els campaments. Hi ha molts pares que apunten els fills per anar a campaments, però no venen durant l'any. Llavors, alguns anys que hi ha hagut accés de nens hem dit si no pot venir, si no ve durant l'any no m'interessa que vingui només a campaments. Llavors, històries i problemes, que si un que no fill vingui al cau, el nen no vol venir, i problemes d'aquests que no sabem com tractar-los. Les organitzacions tenim que fer molts papers per marxar. De campaments a Berguedà hem de fer un dossier on expliquem on anem, per què anem, què farem amb aquests nens, hem de notificar la Generalitat, hem de dir que si passa un incendi què farem, hem de tenir cul de monitors, són coses que et posen com traves, no? Si tu vols fer un campament a l'estranger, has de tenir el títol de director, que és un altre títol encara més gros, que saps que si doncs aconseguim fer aquest títol, que val potser uns 300 euros, saps? Que en el nostre cau no t'ho pagues tu, t'ho paga l'organització, però bueno, tot són traves, tot és temps, no? I sent voluntaris com som, doncs, és com, bueno, jo faig això perquè jo vull, no? Però l'organització em posa moltes traves de papers, d'ara no pots venir aquí perquè no tens aquest paper, això ho heu de fer amb aquests papers, heu d'entrar-ho 30 dies abans de campament, saps? És com moltes traves a la societat, o sigui, entre els pares que tenen por i les organitzacions que ens posen traves, és com si digués, bueno, és que estic fent una feina que la resta de la societat la necessita i no la puc fer perquè no em deixen, no? No sé, és... El que passa també nosaltres també tenim el suport de l'escola i per això ens va mitjanament bé. Però hi ha molts caus que van per lliure, llavors clar, no tenen una font de nens així contínua i hem de plagar per això, perquè són menys nens, menys caps i al final són 10 i mira, plaguem. Les dificultats també econòmiques, i cada cop les excursions són més cares i abans fa, no sé, no tant, fa 10 anys fèiem una excursió quan valia 500 pessetes valia. I ara vas a excursió a una casa a Colònies i anem amb tren i 20 euros i els pares diuen, home, com pot ser que hagi pujat tant? I també ho fa molt la demanda de les cases de Colònies. Perquè abans les cases de Colònies eren per escoltes, per esplais, per escoles, i ara clar, hi ha gent que fa l'esplai i el sorteig, total, puja molt la demanda i els preus s'han encarit moltíssim. I clar, hi ha molts pares que abans portaven el seu fill al cau i que ens costa el mínim, ara, clar, si tenen 3 fills, si se'n van un cap de setmana fora, doncs mira, vinc per 60 euros fora. 60 euros amb el mínim, vull dir, et dic, càmping i autocar, una cosa així, són 20 euros ja. Sí, no. Són molts diners. Tothom s'aprofita. Llavors, en el moment en què pugen notes, és que si no te retallen el pressupost, perdem diners nosaltres, llavors no quadren els comptes i els hem de pujar, llavors els hem de pagar més, no? Que tinc 3 fills, que hem de pagar, clar, el campament són 180 euros, 180 euros penso jo, que per 15 és molt barat, però clar, 180 euros per 3 nens o 4 nens, famílies que no poden assumir.